Des del moment que va obrir els ulls, em va tenir al seu costat. Sóc la Joia. Va ser increïble. Bé, per 33 segons. Sóc la Tristesa. Oh, hola! Detecto un olor que pot ser perillosa. Aquesta és la Fàstic. Evita que la Riley s'enverini. Bròquil! Caca! Menja-t'ho, tu! Ah! Aquest és l'Ira. No, que ve un robot! En Por. És molt bo a l'hora d'evitar-li els perills a la Riley. Gràcies. Això són els records de la Riley. I la majoria feliços, tot sigui dit. Què ha passat? Tristesa! Li he fet alguna cosa al record. Que et passa alguna cosa? No ho sé. Deixa'l com abans! No! Deixa'l! Els records essencials! Ah! No! Ah! Tenim un problema gros. Tant de bo hi hagués la Joia. On som? La memòria de llarg termini. Ho podem arreglar. Només hem de tornar a la central d'operacions. Et pots perdre aquí dins. Sigues positiva. Sí, positivament que et perdràs aquí dins. Ah! Imaginalàndia! Produccions El Somni! Que gran que és, això! Veniu, abracem-nos!